Jo sóc la Maria Enric i ara estava escrivint, però avui us volia parlar d'una novel·la que ja fa un temps que vaig escriure. I a tu què et passa, Lia? La Lia està molt trista al començament de la novel·la, perquè a casa seva no se l'escolten gaire, sempre li diuen que no, i llavors un dia decideix marxar amb el seu amic, amb l'Oriol. Passen moltes aventures. I aquests dies de confinament, jo us recomano que, si voleu sortir de casa vostra sense sortir-ne, que agafeu un llibre, que comenceu a llegir. És una manera de viure altres aventures, d'entrar a altres cases, de conèixer llocs nous. Bones lectures.